Si us recorden, fa un parell de setmanes, justament amb el professor Gai de Liebana, parlàvem de dues dates que eren crucials pel que feia el futur econòmic d'Europa. Una es referia al banc central europeu i l'altra a les eleccions a Grècia. Ara ja tenim aquestes dues dates resoltes. Professor, el temps passa volant. Eh? Comencem pels, pels resultats ja tenim... de, de les eleccions a, sí, a Grècia, com hombre, afectaran l'economia a nivell és... europeu. Sí, la victòria de l'Alexis Xipras. Eh, jo crec que és important perquè, home, vol dir que... Ja tenim allà podem anar-hi. A perfecte. Aquí l'Alexis, exacte, que li, parla, sí, li parles sí. amb aquesta confiança. Aquí no, tenim més el mandatari primer ministre el... europeu més jove d'Europa, 40 anys. Sí, i a més vull dir que l'Alexis li dona aquest toc una mica diguem de revolució, en el bon sentit de la paraula, i jo crec doncs, bueno que si ara té que portar a terme tot el que ha dit, doncs, per tant vol dir que es té que quadrar i dir, escolti, senyors del Fons Monetari Internacional, senyors del Banc Central Europeu, senyors de la Troika, aquí nosaltres s'ha acabat lo que és aquesta dominació financera que està patint Grècia. Sí, però ja ho va dir ben clar clar, volem quitança i l'Eurogrup li diu quitança, res, sí, una res, de res del deute grec, que el dia d'avui el dia d'avui està a 315.000 milions d'euros, que s'ha rebaixat una miqueta respecte al 31 de desembre del 2013, que era de 320.000 milions, però la quitança és de, seria diguem, un 60% d'aquest deute. Per tant, aquesta quitança, clar, com qui ha deixat diners a Grècia és Alemanya, França, Itàlia, Espanya... Vull dir que tots quedarien d'alguna forma sotregats eh, per aquesta quitança. Això no passarà? No sé si no passarà, eh? perquè s'està dient d'una manera diguem, molt taxativa no passarà, però no ho sé perquè el poble li ha encarregat, per dir d'aquesta forma, un mandat que hi diu, escolti, no pagarem. El que sí, uh hi hauria que veure, seria arribar a un acord. arribar a un acord. Aquí veiem a l'Eurogrup, eh? per tant, vol dir que aquí està el Dixel... Amb de molta preocupació. Eh? Sí, encara de molta preocupació, perquè, clar, que diguin, jo no pagaré el 60% de lo que dec, però eh, del missatge que l'Alexis Xipres està enviant, jo crec que hi ha una cosa molt interessant. Ell diu que nosaltres volem temps, en tot cas, per poder pagar el deute i que d'alguna forma es vagi relacionant amb el creixement de la nostra economia. Per tant, no és d'escabellat, això, perquè hem de tenir en compte que l'economia grega té un PIB de 180.000 milions d'euros que està per sota fins i tot del que, per exemple, Catalunya té un producte interior brut de 197.000 milions d'euros. Per tant, és una economia fluixeta, l'economia grega. Per tant, hi ha que donar-li una mica d'oxigenació. De tota manera, quan es veia per les enquestes que Alexis Xipres guanyaria, eh, semblava que ara ve el llop, ara ve el llop, ara ve el llop. Ara ha guanyat, ha guanyat d'aquesta sí. manera dos diputats de la majoria absoluta i sembla que a Europa s'adaptarà a Europa. Tenim aquesta sensació, sí. primer, que Europa encén tots els llums d'alarma de i després, fins i tot els mercats. els mercats sí, tampoc han reaccionat tan malament. Els mercats, Helena, jo crec que ja estaven descomptant el que passaria. Ja. ja ho estaven Per tant, ja més o menys ho sabien, i fins i tot... No, a vegades dius, hombre, la coincidència, la casualitat, no? el dia 22 de gener es reuneix el Banc Central Europeu, es pren una decisió que jo crec que és històrica, perquè es prenen una sèrie de mesures no convencionals, per tant, diuen, uh -huh. escolti, vinga, posem en aquí diners, posem en aquí diners, anem a provocar la inflació, anem a deixar diners a tothom, i encara que Grècia no entra amb en lo que seria aquest primer paquet, diguem, d'acollir-se, lo que seria aquestes mesures, sí que el mes de juliol entrarà. No? Per tant, jo crec que Mario Draghi no solament pren les decisions pel bé d'Europa i per animar una mica, per estimular monetàriament l'economia europea, sinó també pensant en Grècia. Per cert, quines possibilitats hi hauria que Grècia acabés sortint de l'euro? Jo crec que el dia d'avui en principi la gent diu que zero o que són ínfimes o molt baixes però jo voldria veure les properes setmanes que és el que l'Alexis i companyia decideixen. Ho dic perquè mai havia vist una formació de govern tan ràpida, tan ràpida, vull dir que aquí a Espanya no estem acostumats perquè... Formació de govern, més a més, amb un altre grup polític de l'oposició, eh? Antagònic, antagònic, l'extrema defensa. Per tant, vull dir que en principi, en 24 hores la gent ha votat, hi ha govern format i es posa en fil a l'agulla. Per tant, ja ha que veure què és el que passarà. I caldrà veure també l'efecte contagi que pugui tenir això, perquè sí, perquè, és Grècia, sí. però podria ser a la llarga Espanya. Bueno, Irlanda ja ha començat a enraonar, Portugal enraonarà, Espanya enraonarà, i e Itàlia també segurament enraonarà. Per tant, mm. vol dir que això es pot extendre cap a tota la, la perifèria d'Europa, al sud d'Europa. Veiem el Banc Central Europeu i una mica els milions que deixa Molts. amb aquesta injecció de diner. Molts. Va a decidir en el Banc Central Europeu i el seu sumo sacerdote, en Mario Draghi, uh -huh. posar 60.000 milions d'euros cada mes, cada mes. O sigui, estimular, deixar 60.000 milions d'euros... Perquè, han... perquè, cap... eh? perquè, perquè rodin, eh? Perquè es moguin, eh? Perquè rodin cap a la banca per comprar deute públic, deute privat, perquè hi hagi crèdit a les famílies, a les empreses... Ho notarem? Sí. Eh, hombre, jo crec que a partir del mes de març que es posa en marxa això, teòricament es tindria que notar. A més, la banca està neta, està sanejada al cas d'Espanya. Això vol dir 60.000 milions d'euros des de març del 2015 fins a setembre del 2016, 1,14 milions d'euros. Però el Mario Draghi va dir, i si hem de fer, encara hem d'allargar més temps, ho allargarem. A Espanya li corresponen, d'acord amb els càlculs que té en compte població, PIB i participació a l'accionariat del Banc Central Europeu, 100.000 milions d'euros, que són els que arribaran cap aquí que amb una gran part anirà cap a deute públic, eh? però aquest deute públic també l'assumirà el Banc d'Espanya. Per tant, han dit, escolti, del 100%, En aquí el risc que el 80% l'assumessin els bancs nacionals i el 20% el Banc Central Europeu. La qual cosa comporta un dubte, eh? és dir, hi ha incertesa cara al futur de que realment aquests diners es puguin tornar, aquests estímuls monetaris? Per tant, és a preguntar. Per tant, bueno, és que li anava a preguntar si vostè, amb els seus coneixements, és partidari d'aquesta injecció de diner, d'aquesta sí. manera d'entrada per moure una mica l'economia, sí. per donar una mica d'aire als diferents governs ofegats sí. i que han hagut de posar... Aplica mesures molt estrictes a nivell de retallades a diferents sectors i que això pogués permetre, sí. d'una banda, moure l'economia, de l'altra, els riscos. Sí, hi ha una referència que jo diria que és molt important, que són els estímuls monetaris d'Estats Units i mm. de Regne Unit. A Estats Units, la Reserva Federal va posar fins al passat mes d'octubre 80.000 milions d'euros cada mes i l'economia nord-americana va com un coet. Després, bueno, després no sé si ho veurem, però en mm -hmm. tot cas ho podem comentar, a creixement del 3%. Sí. Regne Unit, exactament igual. El Banc d'Anglaterra va prendre mesures d'estímul monetari i també va com un coet al mm. 3 més al 3% de creixement de l'economia britànica. No? Per tant, jo crec que això en principi pot ser bo, una mica els objectius... Els objectius, és... Bueno, posar més diners en circulació més barats. Això és crear inflació. Per tant, crear inflació és... Si nosaltres tenim el que tenim ara, bueno, en aquí no hi ha diners, però si jo començo ara a, a posar diners, <laughs> aquí i tal, vol dir continuem tenint el que tenim, però posem diners. Això és inflació, uh -huh. per tant, incrementar la massa monetària. Eh, el... això què passa? Que hi ha diners, per tant, quan tu vas al banc, no és que no hi ha diners, no, no, ara no, aquí... hi ha diners, per tant, crèdit, consum, compri... Em vull comprar un cotxe, ah, exacte, ja et deixem endavant. els diners... Ara és el moment Eh! No d'augment, no, plan PIB, el cotxe de la seva vida, arribar a una inflació al voltant del 2%, perquè més del 2% és perillós, però el 2% és el que es considera que una economia va creixent. Clar, tota Europa està una mica apagada, no? Per tant, això comportaria, diguem, una mica de reactivació. I augmentar la inversió i el creixement econòmic, perquè hi ha un aspecte clar, que quan veus que el panorama, Helena, està tan aturat, la pregunta és qui inverteix, no? És dir, a veure, aquest carrer que no passa ningú, monta un bar, home, no muntaràs cap bar, aquest carrer que passa molta gent. Monto un bar, home, sí, però la gent consumeix o no consumeix? No, la gent no té calés, per tant, no invertiré. Aquest carrer que la gent passa i que, més, té calés i que vol gastar. Aleshores, monto el bar, per tant, vol dir que la inversió no és més que això. Eh? Tot això està molt bé, però continuem tenint unes xifres d'atur molt preocupants. Preocupants, l'EPA. EPA. Aquí ho tenim. Fem una eh, mica de... hombre, jo en principi diria que si nosaltres mirem el punt de partida, que era el 31 de desembre del 2013, 1 de gener del 2014, sí. hi havia 17.135.000 ocupats, ara són 17.569.000, hem crescut amb 400.000. Si mirem el nombre d'aturats, 5.935.000, 5.457.000, s'ha sí. rebaixat també amb 400.000 aproximadament, però compte perquè no veiem un canvi molt significatiu. Fundamentalment ho dic perquè ens hem de situar al quart i tercer trimestre, han augmentat amb 65.000 els ocupats, però el número de parats està en 30.100 més. Per tant, fonamentalment, Elena jo crec que aquí hi ha un aspecte que tenien que veure, que és que això no baixa dels 5 milions i mig, 5 milions 400 mil persones que estan aturades. Per tant, vol dir que hem de fer alguna cosa, hem d'inventar alguna cosa perquè aquesta gent torni a treballar, perquè, clar, els que tornin a treballar aniran cap a la part blava. Per tant, vol dir hi haurà més gent treballant, més cotitzacions a la Seguretat Social, més afiliats i, per tant... Més... Mm -hmm seguretat de cobro de les pensions. Això és una, una atura, que diem alguna vegada, no? una sí. estructural, estructural d'un 20% o més d'un 20%, sí, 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 que sí. és el que no permet uh, créixer econòmicament no, no. i que potser no fa bones aquestes previsions tan optimistes de Mariano Rajoy en aquests moments. Clar, perquè ell diu 500.000, no? crearemos 500.000 puestos de trabajo. Això vol dir que baixaríem per sota dels 4 milions. I això no acaba de conjugar una mica en el que diuen els organismes internacionals. Els organismes internacionals veuen una tasa d'atur elevada. Aquí ho veiem. Uh -huh. Aquesta, la part de dalt és el que diu el Fons Monetari Internacional. Diu que el 2015 tindrem encara un 23,5 i, de fet, fins a l'any 2018-2019 no baixaríem del 20%. Eh? Però baixa, baixa d'una baixa... forma molt lenta, molt lenta i molt, i molt, molt gradual. perquè vol dir que no hi ha creació d'ocupació forta i seriosa. Mm -hmm. I això és l'OIT, que és l'Organització Internacional del Treball. Per tant, diguem que només treballen amb això. També una previsió bastant coincident amb la del Fons Monetari pitjor. Internacional, però pitjor. Pitjor, perquè aquí diuen que fins a l'any 2020 encara no pensem en baixar del 20%. Per tant, vol dir que estem enraonant d'aproximadament 5 milions de persones que no tindran treball, i aquests 5 milions de persones que no tindran treball tenim que fer quelcom, és dir, que hi ha que animar una mica, diguem, la cosa. Uh, L'altre dia, justament, quan parlàvem de les balances, vam aconseguir deixar les sí, balances bastant equilibrades. Sí, cap al va anar bé, va anar bé. Teníem un altre gràfic, em comenten els nostres companys. Ah, sí, hombre, Ah, hombre, la previsió del producte interior brut. Sí, Somi. És important això, i tant, mm. Elena, perquè això va lligat amb el que dèiem del tema del treball. Mm -hmm. Per tant, aquí el que veiem és que el que seria l'eurozona sí. creixerà aquest any 2015 l'1,2%. Sí. Això és molt dolent, perquè vol dir que Europa està una miqueta endormiscada, és a dir, que a aquesta que... Europa li falta sí. alegria, Impuls. li falta entusiasme. Eh, Alemanya l'1,3, bé, però França el 0,9. Nosaltres hem de tenir en compte que mercats importants, el nostre mercat més important és França, és a dir, mm -hmm. és el número 1 de les sí, sí. exportacions inversions espanyoles. Aleshores, que vol dir? Que si creixen el 0,9, malament anirem. Els alemans, nosaltres som, em sembla, que el dotzer importador que ells tenen. Sí. Eh? Bueno, que nosaltres sí. exportem. Venem. Per tant, no... Eh, però, bueno, m'interessa que Alemanya vagi cap endavant. I Espanya creixerà un 2%. Bueno, bé, però, clar, la pregunta és com i de quina manera i el dubte que jo tinc és que creixerem com quan jo anava als Escolapis allà al carrer Balmes, que hi ha el batxillerat, que anava el diumenge que feien el nodo, el nodo, el noticiario comentava... Sí. I aleshores sortia Espanya, Espanya és el número uno del mundo del turisme. bravo, tal. I continuem igual amb un turisme de no gaire qualitat. I Espanya exporta l'oceà. És que vull dir, ojo, eh?, és que jo el que voldria veure seria quin model econòmic tenim amb el sentit de dir, escolta, anem a crear, a, a, a forçar aquest 2%. La previsió per després. La d'Espanya baixa una miqueta, per tant, sí. l'any 2016... I pugen els altres, eh? I pugen els altres, que sembla que troben ja una miqueta el que seria la velocitat de creuer, no? Uh -huh. Per tant, creixements eh, molt petits, molt petits per absorbir tanta mà d'obra que no treballa. I jo t'anava a preguntar, també, en el moment en què tenim aquest creixement tan moderat, tan gradual i tan lent... Quin paper juguen, per exemple, un any com aquest en què ens trobem, en què coincideixen tants processos electorals. Eh, és un any que jo hi he definit ara que estic escrivint una coseta, eh, una coseta molt d'un llibre, <laughs> llibre o un article. Un llibre, un llibre, un llibre, un llibre, un llibre però però és bastant. Un llibre gros, eh? Sí, una explicant una mica tot això, eh, és un any de divosso, de divosso. O sigui, any electoral dic any de divosso. Sí. Per què? perquè, home, tot tothom vol assegurar-se el vot, tothom promet... Però, clar, en aquí tenim els ajuntaments, comunitats autònomes, que ja tenim dues eleccions, Andalusia i, mm -hmm. i Catalunya. Després, el govern central. Després, aquí tenim la influència de l'Alexis, que l'Alexis, vulguis que no, també la notarem, perquè aquí diran, no, oh, estos populistes... I I, bueno, compte. I aleshores, què passa? Que ens començaran a prometre... Per tant, vol dir que això, i amb els estímuls monetaris d'en Mario Draghi, també, l'Àngela Merkel de seguida va dir l'altre dia, compte ara que no fluxi el ritme de reformes, és dir, l'austeritat, perquè, clar, ara, com la gent... L'Àngela Merkel sap de què va el tema, perquè tu dius, escolta, molta austeritat, molta austeritat, i jo començo a posar bitllets per aquí a sobre, molta austeritat, molta austeritat, però vull dir que els diners cremen i a les aleshores comencem a gastar. Per tant, jo crec que és un any perillós des del punt de vista de despesa pública i obra pública, perquè es voldrà inaugurar i jo o l'altre, tallar la cinta. Sí. A, -a nivell d'economia domèstica, quins consells ens donaries tu donat que efectivament tindrem els diners diguem més a l'abast, sembla que els bancs ens facilitaran una mica més la vida en aquell moment en què tinguis la tentació de potser o canviar-te el cotxe o d'agafar una hipoteca que durant tant de temps aquestes aixetes han estat tancades i clausurades. Quina recomanació faries tu Ara, jo... després de venir d'on venim? D'on venim. Jo primer el que diria seria si algú vol donar un pas cap endavant amb el que seria una inversió, que pensi al seu endeutament i que pensi la capacitat d'endeutament. Dit d'una altra manera, si a mi em fa molta il·lusió un pis, però aquest pis val doncs, dos milions d'euros, jo tinc que ser conscient de que m'embarcaré en una aventura que comportarà un endeutament de dos milions d'euros. La meva pregunta és si jo puc respondre i liquidar aquest endeutament en condicions normals. Per tant, vol dir que una cosa és que el diner sigui fàcil, l'altra és limitar el teu endeutament. Una pregunta. Amb quant de temps Diguem que racionalment hauríem de contractar una hipoteca. Jo... Per no patir i per no fer-ho a tan llarg plaç que no sé si què serà de la meva vida d'aquí a sí, 30 sí, anys. Sí, sí, sí. Però ara de fet jo sempre he dit que una casa és per tota la vida. No? Sí. Per tant, el primer cop que jo em vaig comprar una casa i vaig anar a la caixa d'estalvis, el director, hombre, la gran idea i tal, dic, bueno, a quants anys fem la hipoteca? Dic, Home, com és per tota la vida, per... posi 100 anys, 100 em va dir, escolti, que això no pot ser. Dic, no em diu vostè per tota la vida. però no vi... vostè no viurà 100 anys. Qui li ha dit que no viuré 100 anys? Bé, bueno, jo crec que en definitiva s'ha de buscar l'endeutament a llarg termini, però dintre d'unes cotes que siguin normals. Hem de pensar cada cop més que la casa casa quedarà cap als nanos i aleshores els nanos li té que quedar també part de la hipoteca per fer-los partíceps de tot, eh? Per tant, perquè dir... no tinc tot en raó. Perquè si no, el pare és el que xuga amb la casa, amb la hipoteca. Per tant, jo crec que hi ha ja que buscar un plaç que sempre jo dic més val endeutar-se a llarg termini i anar al banc, a la caixa d'estalvis un dia i liquidar prèviament a l'endeutament amb la qual cosa et posen anar allà eh, una foto teva, et fan un homenatge, que no el tenir que anar escolti, és que no puc pagar a veure si podem ram renovar. Aleshores, jo crec que en aquí més val tirar una miqueta llarg. Hi ha un tema que sempre es pot dir que és el cost financer, és dir, els tipus d'interès. Oh, és que aleshores em costarà més diners. Bé, bueno, però el dia d'avui, amb tipus d'interès baixos, aquest no és el problema. L important sempre és tenir cash flow. Cash flow, que vol dir tenir diners a la butxaca. Per tant, clar, si ja a mi que em sobra, l'excedent mensual, el tinc que destinar totalment a pagar la hipoteca, anirem malament. Si jo només destino que una part, encara tindré més diners i podré viure bé. Per tant, jo diria, més val anar cap a llarg termini, que seria una tranquil·litat, i aleshores viure amb el que seria tranquil·litat financera. Uh, allò que es diu poder respirar econòmicament. Poder respirar. Eh? I després estalviar una miqueta, també. Vull dir, això és molt important, perquè, clar, la incertesa a la que estem sotmesos ara no és no sé si no sé si sí. no sabem el que passarà el dia de demà, perquè vull dir, ara els diners estan molt fàcils, però com això es comenci a esvolutar, Helena, eh, dintre de 200 igual al Mario posa els tipus d'interès al 12%. Per tant, vol dir, tu coneixes avui, jo crec que a nivell econòmic... No ho saben coneixem... ni ells? Exacte, ni ells ho saben. No, quina és la tendència que comportarà? Perquè vull dir, hi havia una previsió de creixement fa sis mesos, el petroli ha canviat totalment i bruscament. Els paràmetres... De... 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 I... I... No els indicadors el no tenen res a veure. És... Clar, no tenen res a veure. El Fons Monetari Internacional també ha tingut que fer aquesta correcció, que ara acabem de veure. No? Per tant, jo penso que estem en una etapa de molta incertesa. Us ho posen en difícil, els economistes, també, sí. a l'hora de fer justament aquestes sí, previsions. Sí, per això jo prefereixo explicar el que ha passat. Eh? <laughs> I aleshores, si tinc que dir, com ara que estic escrivint el que, Quina passarà, el que passarà, no sé el que passarà. Eh? Tant, més val que expliquem el que ha passat. Eh? Molt bé, professor, moltíssimes veure, gràcies. gràcies. gràcies, per cor, analitzar. Nevades, ventades, <laughs> i, Ventada de diners. que vinguin que, com a mínim eh, algú pugui sortir justament d'aquestes situacions Perfecte. difícils que han viscut. Ha anat bé la Helena? Escolta, Mira, continuo vols, parlant. Vols una altra? Ara prendré nota del... sí, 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 però, de les pastilles, el nom. Me la guardo, me la guardo sí. aquí. La deixes aquí? Perfecte, sí. gràcies. Josep Maria. Perfecte. Bé, eh, ens acompanya mentre el professor, gràcies. Aquí tenim la pastilla. No, eh, dono fer, fe, eh? Dono fe. Tres aquí... màxim al dia. S'han d'ensenyar les coses. Tres <laughs> màxim al dia. Eh? Eh? No, ja en porto ah, no, una, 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 una. No, però ara tens que enraonar fins que acabi el programa. Ara he de i després de la tarda la pastilleta. Gràcies, així me'n recordaré de vosaltres. Bé, recordem que l'any passat va participar a Eurovisió i aquest any 2015 l'estrena amb nou disc sota el braç. Planeta Azul és la Ruth Lorenzo i ens cantarà de seguida en tornada a la publicitat Renuncio. És una declaració d'intencions? Li preguntarem. Fins ara.